Persona que s'encarrega de posar neu a un lloc concret. Normalment, aquesta mena de professionals tenen com a missió aconseguir un d'aquests dos objectius. Donar un aire nadalenc al paisatge, segurament per influència d'alguns llibres, cançons o pel·lícules, molta gent associa les festes nadalenques als paisatges nevats. És per això que en alguns habitants d'indrets més aviat càlids s'encaparren a voler passar aquests dies envoltats d'un entorn ben blanc. En aquests casos, el més pràctic és recórrer a un bon equip de nevadors que s'encarregarà de portar camions plens de neu de les muntanyes per escampar-la per teulades, arbres i finestres. Garantir la presència de neu a les pistes d'esquí Peti qui Peti, tot i que aquest ús s'ha perdut força des de l'aparició dels canons de neu, continua sent una molt bona opció per als hiverns poc freds i sobretot quan apareix el torb, un vent de muntanya que s'endú la neu de terra. És per això que en dies ventosos és habitual veure grups de nevadors treballant intensament per tornar la neu al seu lloc. Sinònims de nevador: posa neu, mans glaçades, emblanquidor. Com és evident, els nevadors només acostumen a tenir feina durant els mesos més freds de l'any. I és per això que sovint canvien aquest ofici amb d'altres de típicament estiuencs.